Se recorda quan fa molts anys va vindre Maria de Desemparats? Sí, repartiré almenys 3.000 comunions. Era una festa molt grossa. Cada un volia dur el seu sant a cada carrer i costava un tot. Cada carrer estava fet d'una manera, pues, per exemple, allí, Francisco i Filiberto són d'Albalat dels Tarongers, al Camp de Morvedre. Els albalatencs i albalatenques fan servir el passat simple. Costar, aplegar, s'acobardar, se n'anaren. I per a dir que s'han trobat amb algú al carrer, usen el verb entropessar, que malauradament ja escoltem poc o gens entre les generacions més joves. Vostè se'n recorda quan vaig dur així al cardenal? Ah, sí. Que ja fa... que això va ser una... Vamos, aquesta gran, sí. Entonces me vas tropezar en Conchín. Antes sempre diem, quan ets fa que no me tropezas en tu? I ara, mira, ja desaparegut també.